Дед! En només 10 dies d'abril es van batre rècords de calor a 128 països del món. I, al mateix temps, es van establir rècords de fred d'abril en alguns països. Els nivells d'aigua històricament alts al riu Ural, Rússia, van provocar un desastre irreversible. Kazakhstan s'enfronta a les pitjors inundacions dels últims 80 anys. Els enterraments de l'àntrax estan inundats. I els residents de Nova York van quedar commocionats per un terratrèmol rar per a aquests llocs. Avui, a la nostra revisió setmanal dels esdeveniments climàtics, també trobareu la resposta a la pregunta del que ens espera a continuació. Les prediccions dels científics, malauradament, es fan realitat. Rússia. Les inundacions de primavera del 2024 a Rússia es van convertir en un autèntic desastre. 39 regions es van veure afectades. La situació més difícil s'ha desenvolupat a la regió d'Orenburg. Mai hi ha hagut una inundació semblant a la regió en tota la història d'observacions. A la ciutat d'Ursk, una presa es va trencar i l'aigua es va abocar a la ciutat. Els veïns van haver de ser evacuats urgentment. L'11 d'abril, el nivell de l'aigua del riu Ural a Orenburg va assolir un rècord històric d'11 metres i continua augmentant. Part dels districtes de la ciutat de mig milió i altres pobles de la regió van quedar sota l'aigua. Més de 26.000 cases i horts continuen inundades. Més de 20.000 persones van ser evacuades. També s'ha instaurat l'estat d'emergència a les regions de Kurgan i Tyumen. Kazakhstan. Kazakhstan s'enfronta a les pitjors inundacions de primavera dels últims 80 anys que afecten 12 de les 17 regions del país. Fins al 12 d'abril, unes 100.000 persones ja han estat evacuades. Les inundacions van inundar les carreteres i 66 pobles van quedar tallats del món exterior. L'aigua va inundar no només les zones poblades, sinó també van ser inundats els enterraments d'àntrax a la regió de Kazakhstan occidental. Bangladesh. El 7 d'abril, una forta tempesta va colpejar Bangladesh. En algunes zones, la tempesta va durar només 15 minuts, però això va ser suficient per provocar un caos complet. Més de 750 cases van ser danyades o destruïdes. Moltes zones van quedar sense electricitat. La calamarsa va causar danys a l'agricultura. Només al districte de Bola, més de 7.000 persones van resultar afectades, desenes de persones van resultar ferides i també hi va haver desapareguts. Van morir 13 persones. La tempesta a Bangladesh no es va predir amb antelació i va provocar moltes morts per llamps entre els agricultors que van continuar treballant a l'aire lliure. Sud-àfrica. Els dies 6 i 7 d'abril, forts vents i pluges intenses van afectar la província de Cap Occidental. La velocitat del vent va arribar als 44 metres per segon. Els testimonis oculars van captar imatges impactants. Els forts vents van treure camions del pont. Diversos incendis forestals es van estendre ràpidament a causa dels forts vents. A la ciutat de Stellenbosch, 300 cases van resultar danyades. IUA. El 5 d'abril es va produir un terratrèmol de magnitud 4,8 al comtat d'Unterdun, Nova Jersey. Es va sentir a les grans ciutats com Nova York i Washington. Hi va haver 50 rèpliques a Nova Jersey. El terratrèmol va ser un dels més grans de la costa est del país en els últims 100 anys. Els residents de Nova Jersey estaven espantats i van dir que no estaven acostumats als terratrèmols a la seva regió i molt menys als terratrèmols tan grans.
A la ciutat de Nova York, el terratrèmol va sacsejar l'Estàtua de la Llibertat i els treballadors i els residents dels 5 districtes de la ciutat van informar de sorolls forts. El trànsit aeri es va suspendre per inspeccionar les pistes. Cal destacar que els novaiorquesos van rebre la primera notificació del terratrèmol de les autoritats de la ciutat només 26 minuts després de l'esdeveniment. En aquell moment, les xarxes socials ja estaven plenes de fotos i vídeos sobre l'esdeveniment sísmic. Una franja de tempestes mortals de més de 1.000 quilòmetres d'amplada va colpejar el sud dels Estats Units. El 10 d'abril, la ciutat de Nova Orleans, Louisiana, es va inundar en poques hores. La pluja va ser tan intensa que més de la meitat d'un mes de pluja va caure en una hora. Els serveis públics no van poder fer front al drenatge de l'aigua de la ciutat. Les carreteres i els passos subterranis es van inundar i la majoria d'escoles i edificis administratius van ser tancats. El Servei Meteorològic Nacional va qualificar la situació d'inundació d'emergència. A més de les fortes pluges, diversos tornadors i vents perjudicials a una velocitat de gairebé 35 metres per segon van provocar estralls. A Texas, en 36 hores va caure 3,5 vegades més de la norma mensual de pluja. A la ciutat de Kirbyville, els bombers van rescatar un jove d'un cotxe gairebé enfonsat. No només les persones, sinó també els animals necessitaven ajuda. En una granja, un home va rescatar cavalls que estaven a l'aigua fins al coll en una granja inundada. Austràlia. Els dies 5 i 6 d'abril les pluges anormals van afectar la costa de l'est d'Austràlia. En algunes regions, la quantitat de precipitació va superar la norma mensual mitjana més de 3 vegades. En només 24 hores, l'aigua del riu Hawkesbury va augmentar 8,5 metres i va inundar els voltants. A Wollongong, una parella jove es va escapar miraculosament quan la casa on estaven va ser arrasada i es va estavellar contra un pont. Sydney va experimentar la pluja més intensa en més de 30 anys. Centenars de residents al nord-oest de la capital van rebre l'ordre d'abandonar les seves cases. El 6 d'abril, una esllavissada massiva va aïllar més de 200 habitants de la vall de Magalong. El camí cap a la vall va quedar gairebé completament destruït i arrasat per la riuada. Els aliments, el combustible i els subministraments bàsics van haver de ser llançats des d'un helicòpter a les víctimes. Europa. En només 10 dies d'abril, es van batre rècords de calor a 128 països del món. Al mateix temps, es van establir rècords de fred a l'abril a Escandinàvia, a Finlàndia menys 19,2 graus Celsius i a Noruega menys 26,0 graus Celsius. Però a la major part d'Europa feia més calor del que és habitual a ple estiu. El 6 d'abril, a la regió d'Ulzbach, Alemanya, les temperatures van superar els 30°C tan aviat per primera vegada en la història del país. El mateix dia, es va establir un màxim rècord de 28,8 graus Celsius a Basilea, Suïssa. A la part europea de Rússia, es van batre uns 100 rècords de temperatura de calor en 3 dies. La sobtada onada de calor a la regió europea es deu en part a la tempesta Kathleen, que va capturar l'aire càlid d'Àfrica i el va portar a través de l'Atlàntic fins a Europa. El 5 d'abril, la tempesta Kathleen al Regne Unit i Irlanda va aturar el funcionament dels aeroports i va interrompre els serveis ferroviaris i de ferri. La velocitat del vent va superar els 31 mph. A Irlanda, el mal temps va provocar talls de llum a tot el país. El 8 d'abril, la tempesta Pierrick va colpejar el nord-oest de França. En només 6 hores, es van registrar gairebé 25.000 llamps a tot el país. Durant el pic d'activitat de la tempesta, els residents van observar 114 llamps per minut. A la regió de Bretanya, el 9 d'abril, onades enormes van trencar una presa i van inundar la ciutat costanera de Saint-Malo. El nivell de l'aigua del riu Sena va assolir nivells gairebé rècord i es va elevar 40 centímetres per sobre del nivell de les marges del riu de la ciutat de Rouen.
La tempesta Pierrick ha colpejat el sud de Gran Bretanya, provocant algunes de les marees més altes de l'any. Les zones costaneres van ser destruïdes per onades gegants i han estat plenes de runes. A West Sussex, el riu Arun ha trencat els seus marges. Centenars de persones van ser evacuades urgentment. És important tenir en compte que les tempestes fortes són molt rares al Regne Unit en aquesta època de l'any. En els últims 10 anys només hi ha hagut una tempesta d'aquesta magnitud a l'abril. I aquest any, en 3 dies, el Regne Unit ha estat afectat per 2 potents tempestes seguides. Per a molts, és bastant obvi que alguna cosa no funciona amb el planeta. Cada mes es baten centenars de rècords de calor i la tendència empitjora. Esdeveniments completament anòmals estan succeint a tot el planeta i n'hi ha més dels que s'han observat mai. Centenars de milers de persones pateixen desastres climàtics cada setmana. Ara tota la gent sensata està interessada en la pregunta per què passa això i què ens espera després. Els científics tenen motius per creure que amb aquest desenvolupament dels esdeveniments, els problemes climàtics creixeran de manera exponencial cada any i en els propers entre 10 i 12 anys hi ha el major risc que el nostre planeta esdevingui com Mart. Aquestes previsions són decebedores, però hem de saber la veritat, sobretot perquè en aquesta etapa hi ha una oportunitat de canviar d'escenari. Per respondre a la vostra pregunta sobre com prevenir una catàstrofe global i què podeu fer al respecte, us recomanem que llegiu els materials del fòrum Crisi Global. Responsabilitat.